Ada Colau ha constituït avui la primera comissió de govern que en aquesta legislatura se celebrarà cada dimecres a les 10 del matí. En aquesta primera compareixença política, després de la comissió, ha explicat les primeres mesures socials i ha ressaltat que reforçarà les tasques a 9 barris. Aquest districte és prioritari, tal com ens explicarà la seva regidora. Laura, ets amb Janet Sanz. Exacte, som amb la regidora de Nou Barris, Janet Sanz, bona tarda. Molt bona tarda. Per parlar d'aquesta prioritat que s'ha marcat el govern de Barcelona amb Nou Barris, que és un dels barris més desfavorits amb més necessitats socials, i que el primer que ha dit l'alcaldessa Ada Colau és que reforçaran aquest districte. Teniu pensat ja, tot i que heu començat dilluns, com ho fareu, com necessita Nou Barris ser reforçat? Nosaltres el primer dia, amb la presència precisament de l'alcaldessa d'Ada Colau aquí al districte, el que sí que vam constatar era la necessitat de posar en l'agenda política des del primer minut d'aquest nou govern que Nou Barris necessitava tots els recursos econòmics i humans per poder respondre a l'emergència social i habitacional que pateix aquest districte, no? amb tota la seva complexitat. Per tant, ara el que hem identificat és que necessitem aquest reforç. No? Vam tenir l'oportunitat de parlar amb la gent d'aquí del districte, amb la gerent del districte, també amb el personal de l'oficina de l'habitatge, de serveis socials, que ens van manifestar la necessitat que tenien de reforçar això. Ara el que hem de veure és com ho fem. Per tant, avui el que hem acordat en el marc de la Comissió de Govern és que ho farem, que estudiarem quina és la manera més eficient i eficaç de poder-ho posar en marxa per poder donar resposta, per tant, des del minut, el més aviat possible. Com bé deies, ens vam investir com a govern el passat dissabte 13 de juny, per tant, el dilluns ja vam començar amb molta força i posant la prioritat en el districte Nou Barris, precisament per aquestes necessitats que tu ara comentaves, que són tan emergents i que tantes i tantes famílies tenen en el seu dia a dia. Clar, i per això necessiteu gent que se n'ocupi. Ara parlaves de l'oficina d'habitatge. Heu comentat a la comissió que fins ara només se n'ocupava una persona i que això era insuficient i no podia ser que Nou Barris, amb les necessitats que té, tingués les mateixes persones ocupant-se que altres barris. Això ja està solucionat? Ja hi haurà més gent ocupant-se de Nou Barris a l'oficina d'habitatge? Hi ha més d'una persona. Actualment hi ha un cap, diguéssim, de l'oficina que té uns recursos humans limitats. No? I jo crec que una de les coses que sí que vam poder manifestar també l'altre dia, parlant precisament amb el cap de l'oficina, amb la persona que s'encarrega de la gestió de la pròpia oficina, és anem a dotar també de recursos humans per poder fer front a l'allau de propostes que ens arriben per part de persones que tenen necessitats en qüestió de l'habitatge, que és una de les primeres emergències que pateix aquest districte. Llavors el que hem de veure és com reforcem això sense també oblidar altres zones de la ciutat que també tenen i han de ser prioritàries. Per tant, hem d'acabar d'encaixar una mica des de la regidoria d'habitatge, també des de la segona tinença de drets socials, que també marca totes les polítiques d'atenció a les persones, d'acció social i a més des del districte de Nou Barris, com podem fer possible el reforç sense que això suposi que deixem de banda altres llocs que també considerem que són indispensables. Creiem que hi ha personal suficient com per dotar de reforç a Nou Barris de forma immediata, per tant en els propers dies com a moltes setmanes, però sense deixar de banda altres llocs, evidentment. Clar, per tant, l'habitatge, cosa clau per aquest primer mandat aquí a Nou Barris, i Ada Colau ha dit que això se n'encarregarà una comissió mixta, que hi haurà entitats socials, financeres. Ens podries detallar una mica més qui formarà aquesta comissió mixta i si algú ja ha accedit a fer tota aquesta reforma que s'ha de fer aquí a Nou Barris? La comissió mixta de ciutat ja existeix. És una taula que es va crear a proposta, per exemple, d'entitats com en concret la plataforma Afectats per la Hipoteca. En el seu moment va demanar la constitució d'aquesta taula amb els diferents membres del govern municipal, també d'altres grups de l'oposició, també d'entitats especialment del tercer sector, entitats socials que treballen amb el tema de l'habitatge i dels drets socials, i també aquelles entitats financeres que acceptessin també hi anar-hi. I aquesta ha estat una comissió que no ha funcionat. No ha funcionat perquè no hi havia la voluntat política de l'anterior govern com per dotar-la de decisions i d'eficàcia en el seu dia a dia. Per tant,
nosaltres el que hem decidit avui a la Comissió de Govern i que s'han portat l'encàrrec aquí la segona tinenta, la Laia Ortiz, la segona tinenta de Drets Socials, de convocar-la el més aviat possible per tal de tornar a reactivar tots els protocols d'actuació davant de la situació dels desnonaments en col·laboració precisament doncs, amb les entitats financeres, amb les entitats socials especialment, que són les que estan treballant a peu de carrer, no?, cada dia, i les que coneixen de primera mà, no?, les situacions dels veïns i veïnes de la ciutat que tenen problemes, no?, que tenen aquestes situacions o aquests desnonaments, no?, de forma molt immediata, i per tant convocar-la de forma molt ràpida. A més, l'alcaldessa també ha manifestat la seva voluntat a Ada Colau de fer una ronda amb totes les entitats financeres prioritàries que tenen habitatges a la ciutat o que tenen, diguéssim, hipoteques amb famílies, per tal d'intentar veure com es pot impulsar un nou acord en relació a que a Barcelona no hi hagi lloc pels desnonaments. Per tant, està en marxa una nova reformulació. També et volia preguntar, tenim poc temps, però et preguntaré per les beques menjador. Heu dit que seguireu el cens de l'anterior govern, però l'ampliareu. En aquest sentit, aquí a Nou Barris, això és molt necessari. Parlàvem amb veïns de Ciutat Meridiana fa pocs dies i ens comentaven que a part de l'habitatge també teniu temes com que hi ha infants que no tenen tots els àpats, que a més hi ha també avis que no es poden moure bé, i en aquest sentit et pregunto, les beques menjador aquí a Nou Barris són més importants que en altres llocs, suposo, i hi ha altres necessitats que també cobrireu. Doncs el que hem anunciat precisament avui és que volem donar resposta en els mesos d'estiu, precisament perquè les beques menjador no arriben als mesos i per tant no volem deixar a cap infant amb risc de malnutrició sense garantia dels 3 àpats diaris, i aquesta és una prioritat, i per tant destinarem tots els recursos suficients perquè això pugui ser possible a través de casals, a través d'activitats de lleure que es poden organitzar i que s'organitzen, algunes estan previstes, creiem que les podem incrementar durant aquests mesos. Per tant, aquí cap topall, cap límit per garantir que cap nen tingui problemes d'accés a l'alimentació digna. I després estudiarem, treballarem i a més estic segura que amb les entitats que treballen directament a les associacions de veïns ens ajudaran a veure molt bé quines són les prioritats. Jo crec que ara tu apuntaves algunes que són prioritàries, que ja ens han arribat, com per exemple el tema de la mobilitat en llocs on l'orografia d'aquells barris fa complexa aquesta mobilitat, i per aquí tenim propostes com el pla de barris que ja vam anunciar també en campanya electoral, que permet la rehabilitació d'alguns barris de la nostra ciutat que tenen aquestes dificultats de mobilitat, d'infraestructures, etc., però també altres elements claus com és l'atur, combatre l'atur, un atur que està cronificat a la nostra ciutat, que cada vegada més famílies pateixen, i per tant una actuació serà molt clara, que és la de descentralitzar Barcelona Activa perquè tingui presència als nostres barris i perquè pugui interlocutar i pugui ajudar a les famílies a trobar feines de qualitat i estables. Molt bé, doncs moltes gràcies, Janet Sanz. L'habitatge, per tant, i els infants malnodrits són les dues prioritats socials que ha destacat l'alcaldessa Ada Colau per aquest primer mandat, que ara ja es posaran en marxa, i també un petit apunt abans d'acabar sobre el que ha dit en aquesta primera comissió de govern, i és que ja han començat les converses per tenir pactes estables amb altres forces i no descarten que alguna d'elles entri a formar part de govern, però no és prioritari i no serà imminent, i d'aquí poc ja tindrem alguns nomenaments nous.